que va. No te equivocas tú. Y nada, no acabé, fill. No tonto, dice. Aleix Carbonell i Adrián Pérez. El aplaudiment per a tots ells de Benjamí de 2.010. No se está ni una. No se está ni una. Adrián Pérez. Adrián Ibáñez. Ara, aquesta ajuda que el meu diu Adrián Ibáñez. Possiblement és la categoria que més il·lusió ens aporta tots els anys, perquè és el, diguem, el reflexe de la llavor que es fa de captació de xiquets dintre de l'escola. Els que només són els més menuts, els que més gràcies fan la seva desfilada, i com deia, és el